volia presentar, bueno, moltes gràcies per venir aquí, que segons el vingueu té mèrit, juntar una amiga allunyant. Bueno, per qui no us coneixeu, us presento a la Carlota, consellera del districte que porta temes d'educació, Joan Mena, doncs, diputat de Comú Podem al Congrés, la Jessica Albiach, diputada fins ara fa poc al Parlament, perquè també sí que es pot, i de Podem, i el Marc Andreu, que és el conseller tècnic i també historiador o periodista de la Universitat de Barcelona. És el punt poble de tot. Aleshores, la idea era... volia aclarir una cosa, i és el fet que, clar, igual ho pensa, ostres, mira, comencem la precampanya, i volia explicar que en realitat això no té res a veure amb la campanya, sinó que és un acte que fa dos o tres setmanes, parlant amb un company de Barcelona, hem de fer coses, ara ja que ha passat el tema referèndum, hem de sortir a omplir de contingut la democràcia, va de democràcia, la democràcia en la fa l'educació, la sanitat i aquelles coses per les quals molta gent porta lluitant dècades, i dèiem, doncs anem a fer coses i a parlar de quin contingut omplim la democràcia, que és votar, però no és només això, no? I ara una mica seguint aquest fil, doncs la idea és, doncs, que parlessin ells una mica i a partir d'aquí, doncs, que també poguessin debatre tots o donar les coses. O sigui que comença la Carlota. Hola, bona tarda. Bé, com ha dit el César, exactament, jo sóc consellera de districte de Barcelona en Comú i estic encarregada, diguem-ne, sóc la responsable de l'àrea d'educació, tot el districte. Una part d'altres coses, però concretament ara en aquest cas el que ens pertoca és el tema de l'educació. Bé, una mica per què, doncs per què vaig agafar aquest tema, com, perquè va ser jo el que realment vaig proposar a l'hora que vam pujar a l'Ajuntament, no, doncs que vaig proposar de, doncs mira, podria dedicar-me a educació jo. I una mica doncs perquè he estat 35 anys professora de secundària, d'un institut, de diversos instituts de secundària, i clar, d'alguna manera pensava que era un àmbit que a mi doncs em tocava i que coneixia bé i que per tant doncs hi podria fer-hi un servei amb això. Bé, jo he estat 35 anys, tal com us dic, professora de secundària i instituts, i de fet, durant aquests 35 anys he estat sempre defensant i portant a la pràctica una sèrie de valors, una sèrie de punts. Jo avui pensant-m'ho, no? Allò que penses una mica, què diràs? Doncs pensava, bueno, hi ha una qüestió que evidentment jo sempre he estat doncs, per una escola pública i gratuïta. De fet, tots 35 anys me'ls he passat en diversos instituts públics i realment creient, realment i defensant la pública. Una escola catalana. Jo, de fet, des de sempre he fet classes en català, inclús en èpoques de franquisme, perquè imagineu-vos que 35 anys doncs, també això va començar en època franquista i de la transició, i per tant, doncs, inclús en els moments més durs ho tenia clar. Després, en quan la cosa ja va ser més tolerada i tal, bueno, vam anar seguint aquest, diguem-ne, aquest valor. Per altre cantó, jo sóc professora d'història i socials i per tant doncs, també sempre ha sigut una mica l'estudi del nostre poble, de la nostra gent, etc. Conjuntament també de tot el món i globalitzador i tal. Per altre cantó, he defensat sempre l'escola laica, és a dir, ja us dic que he estat en instituts i fermament defensora de que l'escola ha de ser laica, no ha de ser per un cantó doncs que s'hauria de suprimir tots els valors, bueno, tota la relació amb el concordat, i per altre cantó respectant també la pluralitat ideològica. Quan dic laica em refereixo que a més evidentment doncs hi ha d'haver un respecte per la pluralitat ideològica. Per altre cantó, molt important, sempre m'ha semblat un valor fonamental la coeducació, és a dir, una escola coeducativa, el qual vol dir que hi hagi igualtat d'oportunitats entre homes i dones, que no hi hagi, que sigui una escola sense estereotips, sexistes ni androcèntrics. Per altre cantó, vigilar, tenir molta cura, perquè això moltes vegades
es tradueix immediatament doncs, en els llibres de text, en els materials, etc. És a dir, que tenir una mica de cura quan hi ha alguna, així com una bretxa que s'escapa, no? Doncs de cridar l'atenció amb aquest fet. Bé, per altra cantó també molt conscient que aquest ensenyament i aquesta educació coeducativa és una de les prevencions, és un element essencial per a la prevenció contra la violència de gènere. Per tant, sempre pensem que la violència de gènere s'ha de començar a educar la gent des de la infància i la joventut, per tant, qui millor l'escola i una escola efectiva. Una escola democràtica, en el sentit que ve defensar la tolerància, la participació a l'escola, el respecte, etc. Tant el respecte a les persones com el respecte al medi ambient. Per altre cantó, un respecte a la donar molta importància al valor de la interculturalitat, és a dir, que hi hagi un respecte a la diversitat de les persones, tenir clar que la diferència i la diversitat és un enriquiment, no és una pèrdua, sinó un enriquiment. Una escola solidària, doncs de formació per la pau, i per tant preparar també l'alumnat que pugui tenir una vida social i cultural. Bé, una escola inclusiva, per altre cantó, no? Vull dir que sigui, hi hagi una igualtat, donar valor a la diversitat, perquè no tots som iguals, tots som diferents, però en canvi que això no signifiqui una desigualtat, sinó igualtat dins la diversitat. I per tant una escola que hi hagi cabuda per tothom. I finalment també una escola científica on s'ensenyi a pensar i a raonar. I en canvi no a memoritzar o aprendre sense, diguem-ne, sense arribar per un moment. És a dir, el que dèiem durant tota una època vam dir aprendre a aprendre. És a dir, que el que és important és aprendre com podem aprendre. No? Bé, això han sigut els valors que jo tota la vida, diguem-ne, he tingut i he fet. Quan Barcelona en Comú va guanyar les eleccions i llavors vam dir doncs que s'havien de presentar una sèrie de gent diguem-ne com a consellers, i jo em vaig proposar i van sortir unes llistes i es va votar i vaig sortir votada i tal, per això vaig plantejar-me, perquè ho vaig plantejar, què podem fer des de l'Ajuntament? El tema era què és el que podem fer des de l'Ajuntament perquè aquests valors de l'escola que jo he cregut sempre doncs es poguessin portar a la pràctica, no? I en aquest sentit doncs hi ha tres eixos que considero que són fonamentals. És, per un cantó, donar suport a la planificació educativa en tots els aspectes que el districte és competent, que no són tots ni molt menys, perquè hi ha molts aspectes que això ja depèn doncs, del consorci, i dintre del consorci hi ha Ajuntament i Generalitat, i per tant depèn de la Generalitat també molt, i hi ha altres aspectes que depèn inclús de l'Estat. És a dir, que però al districte hi tenim una possibilitat, hi tenim una part. Per tant, es tractava, vaig pensar, doncs, de començar a construir. Construir des del districte aquests valors, no?, que d'alguna manera sempre havia pensat que s'havien de... Bé, llavors, respecte a això, doncs, una de les qüestions fonamentals que penso que podem fer des del districte és millorar que, per un cantó, que hi hagi una... Que tothom, és a dir, que hi hagi escoles públiques suficients per totes les famílies que ho necessiten, i per tant aquesta és una feina del districte, de mirar de cedir espais o locals o el que sigui per arribar a tot això. Bé, i amb això ens hi hem dedicat molt, realment aquest districte hem estat treballant molt aquest aspecte. De fet, en 2 anys hem, a veure, s'han creat 2 escoles noves, s'ha ampliat una línia d'una altra escola, és a dir, a part, a més, doncs, comprant una antiga església que s'ha enderrocat i per tant l'hem reconvertit en escola. Hem creat 2 instituts, sobretot en la part del Poble Nou, que és on es feia més falta, i de cara a l'any que ve tenim previst també un nou institut i una nova escola en el curs que ve. Clar, vull dir que realment és un tema que ens ha preocupat molt i l'estem tirant endavant. Per altre cantó, també pensem que també és cosa de l'Ajuntament, i per tant del districte, doncs millorar els entorns de les escoles, facilitar doncs, uns camins escolars
que siguin, que els nanos puguin anar-hi tranquil·lament, a posant-se d'acord amb les botigues o negocis del voltant, per tal doncs, de que tinguin una seguretat, perquè els nanos puguin anar amb seguretat, posar-se d'acord també amb la Guàrdia Urbana per tal de millorar aquesta seguretat. I, per altre cantó, una qüestió també molt important que podem fer com a districte és la fomentar la participació tant de l'alumnat com del professorat. És a dir, com? Per un cantó, fomentar la participació amb el sentit de crear espais en què els nois i noies puguin parlar, decidir, discutir i, entre ells, com fomentar, per exemple, iniciatives com el que se'n diu el pregó de la Laia o l'audiència pública, que és una mica iniciatives en què diferents escoles es reuneixen, parlen d'un tema, no sols parlen, treballen un tema al llarg del curs i després a final de curs doncs, es fa com una jornada en el que diferents escoles van posant en comú la feina que han fet durant el curs. Bé, respecte a la... També hi ha una altra cosa important que podem fer... Aquests són els tres eixos, però hi ha un aspecte important que podem fer al districte, que no és que podem, és que és feina, és responsabilitat del districte, intentar que totes les escoles, és a dir, que tot l'espai del districte, i per tant després de la ciutat, però totes les escoles tinguin una igualtat de possibilitats. Que totes les escoles estiguin ben cobertes, totes les escoles tinguin tots els... perquè clar, aquí ens trobem un problema, i és que moltes vegades hi ha, segons en quin barri està, unes escoles tenen més recursos que no pas unes altres. Unes escoles tenen més possibilitats que no pas unes altres. I és feina del districte fer una equitat, fer que tothom pugui tenir aquestes mateixes responsabilitats, facilitats. Per tant, què fem? Com que hi ha escoles que d'alguna manera estan menys afavorides, estan realment amb menys recursos, el que s'ha fet és el que en diem nosaltres, hem impulsat la idea de les escoles enriquides. I quan parlem d'escoles enriquides volem dir, sobretot basant-nos en el pla de barris, no? Que són uns barris, el pla de barris significa que uns barris més desafavorits donar-los una sèrie de recursos. Bé, doncs aquí al districte concretament tenim un pla de barris al Besòs i un pla de barris a la Pau, Besòs Maresme i un pla de barris a Bernet de la Pau. Vale, doncs aquestes escoles en concret s'ha potenciat doncs, que tinguin més recursos tant a nivell doncs, de que els patis tinguin en millors condicions com a nivell de que el professorat tingui més recursos de personal, com inclús més dedicacions, com a nivell, per exemple, del que en diem la caixa d'eines, és a dir, que facilitar que puguin, que tinguin temes de la cultura popular, per exemple, facilitar aquestes coses. Bé, una qüestió importantíssima també que podem fer els districtes i hem de reconèixer que en aquest aspecte ho tenim una mica no massa ben, no estem satisfets del tot, és potenciar més places a les escoles bressol. Les escoles bressol encara és una cosa que encara ens falta doncs, acabar de posar-nos al dia i cobrir totes les necessitats d'escoles bressol que hi haurien en el districte. Però bueno, està planificat, però clar. Bé, per altre cantó, també impulsar la participació de tota la comunitat educativa i fer que tant els pares i mares que estan organitzats amb les AMPAs i les AFAs participin en els consells escolars, sigui de districte, sigui de municipal, etc. Bé, com que crec que ja és l'hora, hi hauria moltes més coses, però... en tot cas, a l'hora del debat, si voleu dir alguna cosa més, doncs us ho explico. Molt bé. Toca a mi. Jo com que, tot i que soc de consell de districte, la Carlota ha explicat molt bé el que és l'educació del districte, jo miraré, sense deixar de parlar d'educació o de les escoles, parlar de l'altre aspecte, o principalment de l'altre aspecte que ens convoca aquí, que és el tema de la cohesió social, que a ningú se li escapa que va... que va molt lligat, no? Però que, i que sobretot sovint la cohesió social lligada amb l'àmbit de l'educació
va molt més enllà de l'àmbit curricular, de l'àmbit acadèmic, de l'àmbit de les hores lectives, eh? I no només quan es programen extraescolars o quan es fa o quan les associacions d'AMPAs, les AMPAs o les AFAs fan treball, és a dir, va molt més enllà la tasca de cohesió social que es pot fer a partir de l'eix de l'escola. I posaré bàsicament dos o tres reflexions que vull fer a partir de dos exemples concrets d'escoles precisament del districte. Mireu, suposo que molts ho coneixereu, el dia 1 d'octubre, el dia d'autos, amb una escola del districte, l'escola dels Horts, aquí a la Verneda, Rambla Prim cap amunt, per tant no, d'aquí caminant només de 10 minuts, un quart d'hora, va donar un exemple de cohesió social. Tots sabeu que va ser l'única escola en aquest cas del districte on la policia va intervenir, va carregar, va haver-hi ferits, va ser una actuació d'aquestes de repressió que no ens hem cansat de denunciar i que la comunitat educativa empateix encara una mica les conseqüències. Però més enllà d'això, per què dic que va ser un exemple de cohesió social? Perquè quan l'endemà els consellers del districte, amb la Carlota, entre d'altres, vam anar a primera hora del matí a parlar amb el professorat, a parlar amb les famílies per veure com estaven, com es trobaven, com havien impactat. Una de les coses que com a mínim a mi particularment em va sorprendre és com se'ns va explicar, i ens teníem referències també per companys i companyes que hi havien estat el diumenge, que en el moment en què les va presentar la policia i va haver-hi el que va passar, a banda de la gent que ja estava concentrada en allà defensant les urnes i defensant l'escola, tot això, que veïns i que professorat et comentessin que havia baixat gent de tot, gent que no hi era, van baixar veïns que en el barri són coneguts i reconeguts perquè no són precisament votants independentistes i no són precisament votants o militants de cap causa de les esquerres, i parlant en plata, amb fins i tot gent que declaradament votava el PP, va baixar a defensar l'escola, és un reflex de com l'escola en si pot vehicular la cohesió social que en aquest país ens és tan preuada i tan necessària. I per tant, penso que cal preservar aquest esperit, però no per posar-lo precisament al servei de la cohesió social. Això que va passar l'1 d'octubre a l'escola als Horts, no la repressió, sinó la gent, els veïns, de totes les tendències, de totes les afiliacions d'independentistes, no independentistes, d'esquerres, de dretes, aquests veïns defensant l'escola perquè el que veien que s'estava fent a la seva escola no era justificat per la de cap de les maneres, això cal posar-ho, cal preservar aquest esperit per posar-lo al servei de la cohesió social i no pas de la política de blocs. I per tant, això jo penso que és una idea que és molt, molt clara. I l'altre exemple a partir del qual vull portar a fer la reflexió aquesta sobre cohesió social i en definitiva sobre el que és la idea d'un sol poble, que després m'hi referiré una mica, és el que fa 4 dies una amiga em comentava que li passava en una de les escoles d'aquí del districte, en concret d'aquell barri, aquí al carrer Perú hi ha 4 escoles en tota la llargada del carrer Perú, doncs no diré el nom de l'escola, però en una d'aquestes escoles una amiga em comentava que parlant amb diverses amigues i diverses mares de l'escola, els seus fills i filles a classe, entre d'altres coses, el que fan és tocar la flauta, i una de les coses que fan tocant la flauta és aprendre els segadors, l'himne nacional de Catalunya, que estableix l'estatut, i que hi havia polèmica i discussió en els últims dies perquè algunes de les famílies volien portar això, denunciar-ho per adoctrinament i tot això que està... Aquesta queixa i aquesta situació, jo quan m'ho va explicar em sobtava, perquè jo que sóc una mica més jove que la Carlota, tot i que vaig néixer quan encara hi havia dictadura, però sóc una mica més jove que la Carlota, jo també recordo haver estudiat flauta a l'escola i haver pres, entre d'altres coses, els segadors, també el noi de la mare, també, però a l'escola haver pres això amb la Carlota. I per mi, en aquell moment, en cap moment, evidentment jo era petit, però després fas la reflexió, jo no ho vaig percebre això, ni crec que el meu entorn familiar, com una qüestió d'adoctrinament de res, sinó com una qüestió de cultura popular, com amb una normalitat. I penso que això s'ha anat vivint en aquest país sempre més o menys així. I és ara que surt aquesta situació o aquesta possible queixa d'algunes famílies perquè en una escola d'aquí al barri que els seus fills toquin amb la flauta els segadors,
i hi hagi possibles queixes d'adoctrinament. Per tant, això que sabem que no és així en aquest país, no ens podem permetre ni tan sols que es posi en dubte. Quin és el problema? El problema és que alguns, diguem-ho clar, algunes forces polítiques, diguem-ho clar, i començant per les forces, per Junts per Sí, per Esquerra, per Convergència o el PDeCAT o com se digui, i també la CUP, han instrumentalitzat aquesta idea de país, aquesta idea d'un sol poble, que és una idea que penso que el catalanisme popular va fer seu durant la llarga nit del franquisme, que la gent de Comissions Obreres, la gent del SUC, la gent del Moviment Veïnal, la gent de l'Assemblea de Catalunya, la gent que es va treballar als anys 60, als anys 70, aquesta cohesió social i aquesta idea de que érem un sol poble i que això estava, es vivia com un sentiment un sentiment col·lectiu, de consciència col·lectiva, per tant, de consciència nacional, amb el que significa Catalunya, però també de consciència social, de consciència de classe, i anava molt lligat una cosa amb l'altra, i significativament els barris populars com els que tenim aquí al nostre districte. Aquesta cosa que anava lligada de consciència social, consciència de classe, consciència nacional, és el que portava la idea d'un sol poble, que el Paco Candel o que el Josep Benet van explicitar, i aquesta idea ara, darrerament, amb tota la història aquesta del procés, jo penso que hi ha hagut qui l'ha instrumentalitzat per fer passar per un sol poble una altra cosa que no és un sol poble. També és veritat, i penso que ho hem de reconèixer, que d'altres vegades la mateixa esquerra i les forces i les tradicions de les que molts dels que estem aquí també en som hereus, potser tampoc hem sabut defensar el concepte original aquest d'un sol poble, no? Però aquest és un problema. L'altre problema és que també hi ha d'altres, i aquí ràpidament penso que podem identificar Ciutadans i el PP, però malauradament també ja s'hi apunta darrerament, com són els socialistes, a polaritzar en sentit contrari, a polaritzar en sentit contrari. I això també és un problema perquè ens pot trencar la cohesió social que tenim en aquest país. Això es veu molt gràficament. Ara abans d'entrar ho comentava un moment amb el Joan Mena, ell deia que venia de Madrid i que venia avui directament de Madrid i preguntàvem com estava l'ambient a Madrid i deia, uix, Madrid fa molt de fred, fa molt de fred, perquè el centre sempre fa més fred, però fa molt de fred també políticament. I ell comentava, per exemple, que mai li sobta molt que a Madrid hi ha moltes banderes espanyoles penjades al carrer, que això li fa, bueno, és com a mínim més xocant. Aquí també ens passa, jo volia fer una reflexió sobre les banderes als nostres barris. Durant molts anys, durant els últims 5, 4, 3, 6, 7 anys, amb tot el que portem de procés, de processisme, de procés sobiranista, en molts barris de la nostra ciutat, en molts barris de les nostres ciutats i en molts pobles del nostre país, s'han anat penjant banderes i banderes estelades en els balcons. I en molts altres barris no hi havia banderes, o sigui, no hi havia banderes. No hi havia banderes estelades, no hi havia banderes catalanes, tampoc hi havia banderes espanyoles. Sempre en veies alguna, d'espanyola, de republicana, d'estelada, però hi havia barris on no. I significativament els barris de l'àrea metropolitana, sigui fos de Barcelona o fos de fora, on no hi havia banderes. I ara resulta que les últimes setmanes, com explicava el Joan respecte a Madrid, doncs en les últimes setmanes, si passegem per aquests barris i no cal anar-nos a Badalona, no cal anar-nos a Santa Coloma, no cal anar-nos a l'Hospitalet, si ens passegem pel Besòs, si ens passegem per la Verneda, en molts barris on no hi havia banderes, ara hi ha banderes. I hi ha banderes espanyoles, a més algunes molt noves, comprades als xinos, i que les veus que estan penjades i com les estelades estan ja desgastades del temps que porten, veus que hi ha moltes, comença a haver-hi moltes banderes espanyoles. I això, més enllà del que ens pugui agradar més o menys i del sentiment d'identitat que ens pugui representar a uns i als altres. Jo, si m'hi he de definir, doncs a mi potser em pot fer més gràcia, evidentment, la senyera o la bandera estelada amb l'estrella roja, però no es tracta de banderes, és a dir, jo penso que el que i ho deia, per exemple, també això, el Jordi Évole no fa gaire en un article, ell deia també que havia tornat d'un d'aquests viatges que fa d'entrevista pel món a gent i que després ens ho passa els diumenges, a la nit, a la Sexta, el Jordi Évole deia que li havia sorprès que precisament això que jo explicava, que en segons quins barris, ell viu a Cornellà, que en segons quins barris on no hi havia banderes, ara tornava de viatge i s'havia trobat que de cop i volta hi havia banderes espanyoles i que això no era un bon símptoma. Doncs bé, jo penso que el que hem de demanar o el que hem de treballar és perquè no volem veure cap bandera a cap barri ni a cap balcó, sigui espanyola, sigui escalada, d'un color, d'un altre color. A mi, personalment, el que m'agrada veure als balcons dels barris és roba estesa o veure geranis. I flors.
flors, flors i roba estesa és el que jo penso que hem de treballar perquè hi hagi. Quan hi hagi flors, quan hi ha flors, quan hi ha roba estesa, jo penso que és símptoma de cohesió social, d'aquesta cohesió d'un sol poble que independentment de la identitat que cadascú se senti més propera o menys propera, és un símptoma de normalitat i de cohesió. Perquè a més, en molts barris, que són barris invisibles de l'àrea metropolitana, sembla com si ara s'hagin de fer visibles en funció de la bandera que hi ha penjada, i no es tracta d'això. La visibilitat i la cohesió que tenim en aquests barris la dona, doncs precisament això que explicava la Carlota, que en aquests barris doncs, hi hagi patis oberts a les escoles o hi hagi activitats, hi hagi funcionant els esplais, aquí no ho he explicat, però hi ha un projecte que és el Baobab, que l'Ajuntament està impulsant perquè hi hagi, per treballar l'oci i el lleure infantil a partir de les escoles i dels esplais, que funcionin evidentment tots els serveis educatius, que funcionin els serveis socials, que funcionin les festes majors, que a l'estiu es pugui organitzar activitats de circ, que la... Tot això és el que ens hem de veure als nostres barris, als nostres carrers i als nostres balcons, no? I per tant això va molt lligat a aquesta idea de cohesió social i d'un sol poble. Que el concret és això, és el pati obert, és l'activitat del pregó o de l'audiència pública amb els nanos, són els concerts que les corals del Besòs s'organitzen i a partir dels treballs que es fan a les aules, doncs a final de curs es fa un concert al fòrum i els nanos del Besòs al fòrum fan un gran concert i tothom queda meravellat de com canten, o a la Verneda, projectes com Voces. Hi ha multiplicitat d'exemples concrets, sovint amb l'escola com a eix, que ens permeten parlar de cohesió social i en definitiva de qualitat de vida i de poder avançar com a país. I a la vegada, tampoc hem de renunciar a la cosa general, la cosa concreta l'hem de treballar, però la cosa general, i la cosa general és això que deia del sol, de treballar per seguir sent un sol poble, però amb la idea original que els anys 60 i els anys 70 va fer que aquest país, amb molta immigració, amb una situació de repressió molt més dura que la que tenim ara, encara que hi hagi repressió, perquè el franquisme, la democràcia que tenim ara és una democràcia de baixa intensitat i que ens està reprimint, que amb el 155 ens ha retallat l'autogovern, ens ha pres l'autogovern, és a dir, és molt greu això que està passant. Però tampoc, jo també soc historiador, tampoc tampoc perdem les coordenades i en una situació de dictadura la cosa és encara molt, molt, molt més pitjor. Però si en aquella situació vam ser capaços, sota el concepte d'un sol poble, de que Catalunya tirés endavant, de que es cohesionés la societat, de que guanyéssim la democràcia imperfecta, amb molts condicionals, els anys de pro, i que guanyéssim l'autonomia, que guanyéssim llibertat, estatut, doncs amb aquella consciència col·lectiva doble, de consciència nacional i de consciència social i de classe, és important que d'alguna manera ara siguem capaços, entre tots plegats, de poder recuperar aquell fil, que en definitiva és el fil del catalanisme popular, que ens cohesiona tots plegats com a ciutadania i com a poble, i que puguem des d'aquí, des d'aquest fil, sortir de l'atzucac en el que, malauradament, entre uns i altres, evidentment, de Madrid com a primera i del govern estatal com a primera instància, però també els nostres governants de la Generalitat de Catalunya ens han situat en aquest moment. Molt bé. Bueno, anem a ello. Abans de res, agrair la invitació de poder estar així amb tots i totes vosaltres, perquè la veritat és que després de 2 anys al Parlament, on tot ha estat completament abduït per el monotema, al final, bueno, es trobava molt a faltar poder parlar de lo que comentava abans el César, que és democràcia i defensa de Catalunya. I per a mi democràcia i defensa de Catalunya és parlar d'escoles, parlar de sanitat, parlar d'un treball digne, saber parlar de tot allò que permet cuidar a la gent, no? Perquè al final defensar el país és cuidar a la seva gent, i per això és per lo que estem així. La meva presentació tindria com 3 eixos. El primer seria detectar quins són els problemes que té actualment l'educació a Catalunya. Molt bona part d'aquests problemes que té venen per aquells que diuen que defensen tant Catalunya, que són els que han estat governant els últims anys. Després parlaria dels atacs que està patint l'educació a Catalunya, però no només l'educació, sinó que estem veient que passa per totes les institucions, i que a més és una estratègia que va molt més enllà de Catalunya i que és una estratègia recentralitzadora a tot l'Estat. I després parlaria una mica de quines són les nostres propostes. O sigui que,
veure, de tots els problemes que té l'educació, jo centraria tres. El primer, per a mi, seria la manca de recursos. De fet, tenim més de 1.000 barracons que, en principi, haurien de ser una solució puntual, però que s'acaben convertint en edificis permanents. No hi ha finançament per l'aplicació de l'educació, del decret de l'educació inclusiva. Tenim a nens i nenes que tenen unes necessitats específiques i que no se'ls està atenent com caldria. Manquen beques menjador, no n'hi ha pràcticament ajudes. Les ajudes que van rebent les AMPES ja no existeixen. Les ajudes per material escolar, per activitats extraescolars, és a dir, encara no hem recuperat el pressupost que teníem al 2010, que van ser els millors moments del finançament per a l'educació a Catalunya. Encara no hem arribat a això, i segons la Llei d'Educació Catalana, un 6% del producte interior brut hauria d'estar destinat a educació i estem en la meitat. Per tant, el primer problema que ens trobem és la falta de recursos. El segon seria la segregació escolar. Ens trobem en que n'hi ha quasi una triple xarxa d'escoles. Abans també ho comentava la Carlota. Tenim unes escoles públiques en barris benestants que tenen recursos, perquè a més on no arriba el finançament públic, allà estan les famílies que tenen diners i que per tant poden invertir en l'escola i en les activitats que es fan. Després tenim una xarxa d'escoles que són públiques i que estan en barris més vulnerables, on les famílies no poden aportar perquè ja tenen prou en poder arribar a final de mes. I després tenim una escola concertada, i jo quasi aquí també parlaria d'una doble xarxa dins de la concertada, perquè n'hi ha concertades que és cert que tenen unes quotes molt baixetes i que sí que estan fent una bona tasca de reflectir i de recollir la diversitat i la complexitat que tenen els barris, i després ens trobem amb una escola concertada que està rebent diners públics, és a dir, que estan pagades amb els diners de totes i de tots, però que després te posen una quota mensual, per exemple, de 400 euros, i te trobes amb la paradoxa de tu estàs pagant impostos per mantenir una escola a la qual després no pots portar els teus fills i les teues filles. Per no dir que moltes d'elles estan regides per l'Opus, que segreguen per sexe i s'estan carregant principis estatutaris. És a dir, que són un retrocés en el que seria l'educació. I un tercer problema que jo crec que també caldria destacar és el menysteniment que estan patint els docents. És a dir, tenen unes ràtios, tenen més alumnes a les aules dels que haurien de tindre per poder dedicar-se bé i personalitzar en l'acompanyament, en l'aprenentatge, tenen un excés d'hores. De fet, ara mateix els docents estan treballant més hores que treballaven el 2010, per exemple, i a més, dins de l'escola ens trobem amb uns models molt centralitzats on la direcció té molt de pes. Per tant, tanta democràcia que volem, comencem per parlar de que moltes escoles no són suficientment democràtiques. També depèn de quina és la tasca i de quin siga el tarannà i quina siga l'actitud que té la direcció. Te trobes amb escoles que sí que són democràtiques, però perquè la directora vol que això siga així, però ne tens unes altres que són completament jerarquitzades. I contra tots aquests problemes hem estat lluitant estos dos anys al Parlament contra això, també una proposició de llei per la laïcitat que ja la va presentar el Joan Mena quan estava de diputat i que enguany l'hem tornat a presentar i l'hem perdut. I l'hem perdut amb els vots en contra de Junts pel Sí i del Partit Popular, perquè veiem que quan volen sí que fan votacions molt semblants, i sobretot també el tema de la coeducació. Van poder presentar una moció de coeducació, per exemple, demanàvem, i a més es va aprovar, tindre una assignatura que fos obligatòria per tota l'educació afectivo-sexual, tot el tema de desmuntar els estereotips de rols i de gènere, per lluitar contra l'assetjament escolar. Doncs bé, això s'ha aprovat. El que passa és que no s'acaba de transpuar cap a la societat, perquè hem tingut dos anys on tots els mitjans de comunicació estaven completament cooptats per un sol tema. Doncs bé, com comentava, jo crec que tots aquests problemes és cert que els té ara mateixa l'educació catalana, però jo crec que el problema que no té l'educació catalana és l'adoctrinament. O sigui, podem parlar de moltes mancances, podem parlar de segregació, podem parlar de manca de recursos, podem parlar de manca de suport als docents, però el que no podem és qüestionar la feina i els valors que s'estan transmetent a l'escola. Jo crec que per ahí sí que no podem passar, i a més jo crec que estos dies més que mai, perquè si ja ve, estem rebent contínuament, i al Parlament ho hem viscut també amb Ciudadanos i amb el Partit Popular, que sembla que competeixen a veure qui va el primer a carregar-se el model d'immersió lingüística. Les últimes declaracions que va fer un parell de dies Mariano Rajoy, que això ens ho podrà explicar millor el Mena, però bueno, sí que anaven en la línia de dir que anaven a aprofundir en aquest control, no? Augmentant les inspeccions als centres educatius, no per veure si n'hi havia molta o poca segregació, sinó per controlar específicament tot el tema
de la immersió lingüística. I el que estem vivint per part del bloc del 155, on està el Partit Popular, on està Ciutadans, i on a mi m'agradaria també destacar el trist paper que està fent el Partit Socialista, perquè no n'hi ha qui ho entenga això, portant en les seues llistes de número 3 a una persona, per exemple, que defensaria les escoles que segreguen per sexe o estaria en contra de la laïcitat, i que t'has trobat amb que el partit, el PSC sí que ha votat en contra de les escoles que segreguen per sexe en guany al Parlament. Per tant, jo crec que ahí tenen unes contradiccions internes brutals i estan col·laborant, portant a determinades persones a la seva llista en atacar un model com és el de la immersió lingüística i com és el model de l'escola catalana que ha sigut d'èxit i que ha ajudat molt per a la cohesió, per a la cohesió de Catalunya. I a més voldria destacar que els nens i les nenes de Catalunya, amb el model d'immersió lingüística, quan han fet proves de castellà, tenen els mateixos nivells de coneixement del castellà que a la resta de l'Estat. Per tant, no pots qüestionar des del punt de vista de és que els nens i les nenes catalanes quan surten no saben parlar castellà, per favor, no? Vull dir, que deixen d'enganyar perquè estan atacant a una eina com és la immersió lingüística. El que fan és estan creant divisió on no existia i estan tensant les escoles. Ens estem trobant amb escoles que comencen a tindre baralles internes perquè quan hi ha un nen que porta la seva família als tribunals que vol rebre classes, un percentatge d'hores en castellà, això fa que tota la classe hagi de rebre les mateixes hores en castellà. Per tant, n'hi ha escoles, per exemple, en Castelldefels n'hi ha una, on ja n'hi ha un enfrontament directe entre les famílies i estan portant una divisió que no existia al si de les pròpies escoles i de les pròpies AMPES. I davant d'alguns, no?, que ens diu, i els problemes que hem vist d'una banda i de l'altra, doncs bé, uns diu, creuen en les estructures d'estat, però no estan tractant l'educació com una estructura d'estat. Els altres diuen, no, és que això que esteu fent és dividir. No, els que estan dividint són ells. Doncs bé, nosaltres sí que creiem que l'educació és una veritable estructura d'estat, igual que ho són els hospitals o igual que ho haurien de ser les pensions. No parlem d'altres coses, no? Per un costat el bloc del 155 i per un altre costat la irresponsabilitat que han tingut alguns que ens han abocat a un precipici i comencem a parlar de democràcia i comencem a parlar de tot allò que necessitem per cuidar i acompanyar a la nostra gent, perquè a més, i jo, si em permeteu un testimoni personal, jo sóc de València i quan jo, bueno, jo estudiava allí i tenia el Partit Popular, bueno, 23 anys ha estat, o 25, ja ni ho sé. I jo parlava valencià a casa, però era una cosa estranyíssima. En València ciutat, que algú parli valencià a casa, però això era una cosa dels meus avis que venien del coll i van dir a casa es parlarà valencià i res més. Però a l'escola jo només tenia dues hores en una assignatura que es deia València. Per tant, i després tot l'entorn, tots els mitjans de comunicació, era tot en castellà. Quan jo vaig arribar fa 8 anys a Catalunya, jo no parlava en públic en català, perquè em sentia complexada i em sentia insegura. És a dir, jo la campanya de fa 2 anys de Catalunya sí que es pot, la vaig fer tots els mítings, els vaig fer en castellà, perquè no m'atrevia, no tenia la soltura suficient per parlar en català en públic. Després de 2 anys al Parlament, ja vos dic que ara ja, no? Vull dir, però que al final t'acaben generant un complex i una inseguretat on no hauria de ser. I al final, el model que estan proposant aquestes persones que estan atacant el model d'immersió lingüística és rebutjar la nostra llengua i rebutjar la nostra cultura. I jo crec que no es pot permetre, perquè a més el que comentava a l'inici, aquesta estratègia recentralitzadora no només l'estan aplicant a Catalunya i no només l'estan aplicant a l'educació, estan asfixiant econòmicament els ajuntaments. Passa per reprimir exercicis legítims de sobirania com el que vam viure l'1 d'octubre. Passa per càrregues policials, no només així. A Múrcia, i això tampoc ens ho estan ensenyant, estan carregant d'una manera brutal contra els veïns i les veïnes que no volen un mur que separe la ciutat en dos. Passa per agitar els sentiments, com comentava ara el Marc, no? Més identitaris. Madrid està ple de banderes espanyoles, però el que va passar el 9 d'octubre a València va ser brutal, perquè són els nazis o els feixistes que han existit sempre, però és que ara se senten forts i estan envalentonats, i està tot allò també ple de banderes espanyoles. I el problema no és que hi hagi banderes espanyoles, el problema és que n'hi ha darrere d'aquestes banderes, no? Al meu barri, així, a l'Eixample, jo vaig posar una bandera blanca i crec que he sigut l'única del barri que ha posat la bandera blanca. Però està, que no la treurem. I també jo crec que no ens podem oblidar que el tema català ha servit molt a nivell estatal com a cortina de fum en contra dels casos de corrupció que ara mateixa bueno, estan en el judici de la Gürtel. Per tant, no? Estan tapant el seu finançament en negre
de les campanyes electorals i del propi partit amb un tema que a més està generant catalanofòbia. Per tant, és una irresponsabilitat, perquè els que estan fracturant realment no són els independentistes, és que és el propi Partit Popular i els propis Ciutadans, perquè ja no és que estiga fracturant Catalunya, sinó que està fracturant la relació i com ens veuen des de la resta de l'Estat aquí. I jo crec que també és un atac contra totes les persones que creiem que Espanya no és el Partit Popular, que Espanya no ha de ser monàrquica, que Espanya no és una grande i libre. És a dir, els atacs que fan també és contra una manera diferent d'entendre Espanya, que Espanya és plurinacional, Espanya pot ser republicana i Espanya no és irreformable. No? Vull dir, estan retallant drets i a més estan, bueno, estan retrocedint-nos en el temps, quasi 40 anys, pel que fa als sentiments i a l'enfrontament. I davant de tot això, el que més necessitem és ciutadania crítica. I els reptes que tenim són molts. I per això jo crec que ara més que mai hem de reconèixer a nivell educatiu el paper i dignificar el paper dels nostres docents, que a més són els que transmeten valors com el respecte, com la tolerància, com la solidaritat, i això ho estan fent ara, malgrat que alguns diguin altres coses. S'ha de defensar el model d'immersió lingüística, s'ha de repensar, jo crec que també és un repte, repensar el sistema d'avaluació i el currículum escolar, treballant per competències, incloent altres matèries i altres metodologies, el pensament crític, la gestió emocional. Jo crec que l'escola no pot estar ara mateix impartint el mateix que impartia fa 40 anys. N'hi ha moltes escoles que ja ho estan començant a treballar, però jo crec que això s'hauria d'universalitzar. S'han de reforçar les xarxes comunitàries per afavorir la inclusió i finançar amb diners públics, òbviament, les escoles bressol. Ara mateix la Generalitat no posa un euro en escoles bressol. És que el Ministeri tampoc, i tenim ajuntaments responsables com el de Barcelona, que són els que estan tirant endavant moltíssimes places d'escoles bressol públiques. Per tant, recuperar el finançament de l'escola bressol és imprescindible. S'han de democratitzar les aules i sobretot els claustres, perquè si creiem que això va de democràcia, el primer que hem de fer és predicar amb l'exemple. S'han de revisar tots els concerts educatius, perquè no pot ser, com comentava abans, que determinades escoles estiguin pagades per totes, però després no puguem accedir. S'ha d'ampliar el pressupost destinat al Departament d'Ensenyament i complir amb el 6% que reclama la llei. I un aspecte que considero fonamental, que tampoc es parla massa, l'escola educa, però també eduquen els mitjans de comunicació, també eduquen els barris, educa en comunitat, i jo crec que davant de la irresponsabilitat d'uns i que ens han abocat al precipici, com deia abans, i l'autoritarisme i la repressió dels altres, jo crec que és important que nosaltres, des de la base, des de les xarxes comunitàries, donem exemple de quina societat volem, encara que sigui en petit format, per anar estenent aquests valors. I per això, ara més que mai, jo crec que cal veritat, cal pensament crític i calen solucions viables que ens ajuden a recosir i òbviament, cal molta educació. Ja. Bueno, bona tarda a tots i a totes i gràcies a la Carlota, al Marc i a la Jèssica, i agrair també a Barcelona en Comú d'aquest districte per convidar-me aquí per parlar d'una cosa que m'apassiona, que és l'educació. Jo sóc professor, ara estic fent de diputat d'En Comú Podem al Congrés dels Diputats, però el que a mi m'agrada de debò és estar a l'aula, conviure amb els alumnes i veure que de debò és allà on està la dignitat del nostre país, no? A les escoles públiques, als hospitals públics, als casals d'avis de la nostra gent gran, és on tenim la gran dignitat del nostre país. I per mi és un exemple el que està fent la ciutat de Barcelona, l'alcaldia de Barcelona, perquè mentre els governs de Junts pel Sí i el govern del Partit Popular està retallant literalment escoles públiques, el que ha fet en els últims anys l'Ajuntament de Barcelona és implementar més places públiques a través del Consorci a la ciutat de Barcelona. Per tant, aquest és un missatge potent que podem transmetre des d'una ciutat com Barcelona a la resta de Catalunya, a la resta de l'Estat i també a la resta d'Europa, com fem polítiques
públiques és la millor manera de garantir el futur del nostre país. A mi m'agrada molt el títol d'aquesta xerrada, Educació i cohesió social, no sé a qui se li va acudir, però és un molt bon títol. Primer, perquè entenc que l'objectiu no només de l'educació, sinó l'objectiu de la societat hauria de ser el de garantir la cohesió social, el de conviure amb una societat mínimament cohesionada, i evidentment aquí l'educació i l'escola pública tenen un paper fonamental, perquè és la millor de les eines que tenim per poder garantir la cohesió social, però també per aprofundir en democràcia, que és el que avui està en perill. El que avui tenim en perill no és cap altra cosa que la democràcia. Crec que estaria bé també començar fent una reflexió sobre el context polític que estem vivint. Jo tinc la sensació que estem vivint tres crisis molt clares. Una és la crisi socioeconòmica, una altra és la crisi democràtica i una altra és la crisi territorial, concretament a l'estat espanyol. La crisi socioeconòmica l'estem vivint, l'estem patint, i l'estem patint els de sempre, l'estem patint les classes populars. Catalunya i també Espanya són els territoris d'Europa amb més desigualtats, on hi ha més diferència entre la gent que té moltíssim i la gent que cada vegada té menys. L'altre dia llegia un informe que deia que a Catalunya s'han incrementat en els últims 5 anys la venda de productes de luxe un 35%. És a dir, hi ha un 35% més de creuers de luxe, de cotxes de luxe, de cases de luxe, de xalets de luxe, perquè hi ha gent que està fent negoci a costa dels drets i de la dignitat del conjunt de les classes treballadores de Catalunya. I nosaltres estem perdent drets. Cada vegada que algú s'enriqueix a costa d'aquestes desigualtats és perquè nosaltres estem perdent drets, perquè els treballadors i les treballadores de Catalunya i també d'Espanya i també d'Europa, perquè aquí sempre passa el mateix, no? Tenim moltes més semblances amb un treballador o una treballadora de Milà, de Suez, de, no sé, de Helsinki, de Toulouse o d'on sigui, que d'una persona rica de Catalunya, i això per desgràcia continua sent així. Tenim una crisi democràtica no només visibilitzada en l'àmbit de la repressió, tal com deia la Jèssica, és que no només tenim empresonat el govern de Catalunya, és que hi ha 300 sindicalistes a la presó per defensar el dret a vaga. És que els titiriteros, recordeu que és el que va passar amb ells, és que avui hi ha persones que fan humor que han hagut d'anar al judici per declarar, simplement per fer una crítica democràtica en clau d'humor sobre la situació política que estem vivint a Catalunya i a Espanya. I això és una profunda repressió que vol instaurar el govern del Partit Popular. I aquesta crisi democràtica també es reflexa a través de la corrupció que estem patint, que sembla que quedi invisibilitzada. I jo sempre dic que hi ha dos tipus de corrupció. Hi ha la corrupció il·legal, aquella que passa pel jutjat, la Gürtel, el Bárcenas, el Rato, els Pujols, tots aquests que per una vegada doncs passaran pels jutjats i ja veurem si acaben com l'Urdangarín o no, aquest és un altre, aquest és otro cantar que diríem, però també hi ha la corrupció legalitzada i institucionalitzada, perquè les amnisties fiscals del ministre Montoro són corrupció, perquè retallar l'ensenyament públic o a les escoles o als hospitals públics per enriquir les mútues privades o les escoles elitistes de Catalunya, això també és corrupció. I aquesta és la corrupció legalitzada, institucionalitzada, que està patint també avui Catalunya i l'estat espanyol. I després tenim la crisi territorial. La crisi territorial sembla que va començar amb la retallada de l'Estatut de Catalunya l'any 2010, allà es va morir els consensos territorials del 78, i l'altre dia el Senat es va enterrar quan es va aplicar l'article 155. I el problema que tenim, i ara concentrar-nos en l'educació, és que jo tinc la sensació que el Partit Popular i Ciudadanos han arribat a la conclusió de que probablement l'increment de l'independentisme a Catalunya s'ha donat per les escoles, pel model educatiu de Catalunya i pels mitjans de comunicació, que són els dos elements que el Partit Popular i Ciudadanos tenen al cap carregar-se a Catalunya, però també a la resta de l'Estat, i no són capaços de pensar que probablement les polítiques contra Catalunya que ha fet el PP, totes sempre recolzades per Ciudadanos, són les autèntiques culpables de la situació política que estem vivint. I dic sempre recolzades per Ciudadanos perquè jo tinc la sensació que en els últims dies qui ha tingut més gula de repressió ha sigut Ciudadanos. Qui ha passat per la dreta al Partit Popular ha sigut Ciudadanos.
qui era un kamikaze que anava al Congrés dels Diputats cada dia amb una llauna plena de benzina era el senyor Albert Rivera, que precisament surt, i després en parlarem, també del model educatiu de Catalunya. I en aquest context, què és el que representa aquest model d'escola catalana, que jo me la crec? I segurament me la crec perquè l'he viscut, perquè m'he educat en el model educatiu català i perquè després he exercit com a professor en aquest model educatiu català. Hi ha dos elements per mi que són claus, que són fonamentals per defensar el model educatiu de Catalunya, que, escolta'm, necessita millorar. És a dir, una cosa no vol dir l'altra. Que tinguem un model educatiu que cal preservar no vol dir que hi hagi un munt de coses que haurem de millorar d'aquest sistema educatiu. No vol dir que haurem d'acabar amb els barracons, que haurem de finançar tal com cal el sistema educatiu de Catalunya, però per mi hi ha dos elements bàsics que intenta garantir un model educatiu com és el model educatiu català, que és la cohesió social i és també la igualtat d'oportunitats, que són dos elements que van relacionats però que no sempre són el mateix. En quant a cohesió social, és que segurament al CAP tenim dos models de societat completament diferents. El que pensem la gent d'En Comú Podem, la gent, bueno, no sé, l'espai dels comuns, per dir-ho d'alguna manera, és que necessitem una societat inclusiva, on tothom puguem compartir el mateix espai, on tothom tinguem les mateixes oportunitats, on tothom tinguem també les mateixes abastides les nostres necessitats. I Ciudadanos i el Partido Popular el que busquen és una societat segregada, no només lingüísticament, no només segregada en l'àmbit lingüístic, en l'àmbit socioeconòmic, en l'àmbit lingüístic i en molts àmbits el que persegueix el govern del Partit Popular també per sexes i de Ciudadanos és aquest model segregador. Jo estic convençut que aquesta cohesió social evita aquesta fractura de país, per desgràcia hi ha molts països al nostre entorn i en tot el món que viuen una profunda fractura entre diferents comunitats. Nosaltres hem aconseguit que jo tingui un veí que no m'importa si parla castellà, parla català, parla àrab, parla xinès o parla pakistanès, i tampoc m'ha d'importar si al balcó, en la seva llibertat, penja una bandera espanyola, penja una independentista, penja una senyera o penja la bandera gay, que pengi cadascú el que vulgui. El que ens hauria d'interessar i el que ens hauria de preocupar és que les persones que viuen dins d'aquesta casa, que han decidit penjar el que vulguin, poden arribar a final de mes, poden pagar la seva hipoteca o el seu lloguer, tenen feina, tenen treball i en el futur tindran les seves pensions i tenen una escola pública i una salut pública que ens donarà unes eines de futur que en aquests moments estem perdent. I em sembla que aquesta és la diferència entre els que entenem la societat que ha d'anar orientada a la defensa del bé comú i aquells col·lectius, aquelles persones i aquells partits que sembla doncs, que volen fragmentar i que volen trencar la convivència a la nostra societat. Perquè és veritat el que deia abans la Jèssica, els problemes... Hi ha dos elements que són claus per identificar si un alumne quan surt de l'escola té competències lingüístiques en castellà i en català, que són les proves, el que abans eren les proves d'accés a la selectivitat, les PAU, i les proves de les competències bàsiques. I el que diuen tots els estudis pedagògics és que avui no hi ha diferències en quant a resultat acadèmic, motivades per la llengua que es parla a casa, per si es parla castellà o si es parla català, sinó que la principal diferència entre l'alumnat és la situació socioeconòmica de les famílies. És a dir, aquells alumnes amb famílies vulnerables tenen pitjors resultats acadèmics que tenen les famílies benestants, independentment que a casa parlin castellà o que parlin català. I d'aquest problema ni Ciudadanos, ni el Partit Popular, ni el Parlament de Catalunya, ni el Congrés dels Diputats mai han portat ni una sola proposta per solucionar-ho, perquè no els interessa, perquè el que els interessa és la política de la confrontació, de l'espectacle, del xou i de semblar que aquí estem a punt d'arribar a una situació conflictiva. I el segon element, que jo crec que va molt relacionat també amb la cohesió social i amb l'educació, és la igualtat d'oportunitats, que al final tots sortim. Jo segurament si intento fer una cursa de 100 metres llargs amb el Usain Bolt, doncs potser no guanyo, però si jo faig una mica més i ell surt de més lluny, potser arribem tots dos alhora a la meta, que és del que es tracta, que tots arribem amb les mateixes igualtats d'oportunitats.
Ens garanteix la immersió lingüística a la igualtat d'oportunitats als catalans i les catalanes? No. Seria mentida dir que sí. Però és un esglaó i un esglaó important en la conquesta d'aquesta igualtat d'oportunitats. I entenc que és un dels grans tresors que tenim en aquest país. A mi, bueno, no m'agrada posar ningú, parlar de ningú, parlo de mi mateix moltes vegades. Jo sempre dic i sempre recordo, jo vaig estudiar el model educatiu català, el model d'immersió lingüística, a l'escola del meu barri, que és el barri de Torre Romeu, de Sabadell, que és un barri humil, de classe treballadora, que va néixer als anys 60 amb cases prefabricades, amb cases d'autoconstrucció, de la gent que venia especialment d'Andalusia, d'Extremadura, de Múrcia i d'altres zones de l'Estat. Els meus pares van venir als anys 60 a Sabadell, provinents de Granada, i el més interessat en que l'escola del meu barri s'eduqués amb un model d'immersió lingüística va ser el meu pare i la meva mare. Ells no parlen català. Ells porten 55 anys a Catalunya i encara no parlen català. Ara el meu pare, que s'ha jubilat, s'ha apuntat a unes classes de català al centre cultural del barri. I han pogut conviure en Catalunya en plena normalitat. Per tant, la mentida del Partit Popular i Ciudadanos venint a Catalunya uns dies queda totalment dissolta. I jo continuo defensant que les persones, segurament les persones castellanoparlants com jo, hem de ser els més interessats en garantir el model d'immersió lingüística, perquè ser bilingüe no et fa millor ni pitjor persona, però et dona cohesió social i et permet una lluita per la igualtat d'oportunitats en una societat cada vegada més complicada. Imagineu-vos si a sobre, amb tots els conflictes socioeconòmics que tenim, tinguéssim també diferències entre les persones que parlen dues llengües i les persones que al final només en parlen una de les llengües. Per tant, entenc que hem de ser les persones castellanoparlants, i jo defensaré, i per això m'hi deixo la pell, perquè som els més interessats en garantir-ho, perquè aquí es dona una situació. Jo us deia, al meu barri, que és un 95% de residents, de persones castellanoparlants, jo només, quan era petit, només escoltava català a l'escola, a casa parlava en castellà, veiem la televisió en castellà, això no és cap problema, no és cap problema. Al carrer parlàvem castellà, al pati de l'escola entre els nens i les nenes parlàvem castellà, és a dir, jo vaig entrar al model educatiu català monolingüe i vaig sortir del model educatiu català bilingüe. I aquesta és la gran riquesa i aquest és el gran tresor que jo entenc que hem de garantir i hem d'intentar mantenir. Perquè allà hi ha també els valors de la democràcia, els valors del respecte, els valors de la tolerància i els valors que crec que els hem viscut recentment, no? Per desgràcia, aquesta ciutat aquest any ha patit un dels atemptats més cruents, el de l'atemptat de les Rambles, i la societat catalana va demostrar que era. Aquesta societat que està educada en aquest model educatiu, en aquest model d'escola pública, va demostrar que és una societat que vol la tolerància, que vol la convivència, que vol el respecte, que cadascú pot tenir la religió que vulgui, pot parlar la llengua que vulgui, però que al carrer ens entenem tots, i que no permetrem que vingui ningú, es digui PP o es digui Ciutadans, a trencar aquest tresor que és la convivència i que és la situació i que és la cohesió social. Han estat aquests anys inventant-se tot això, doncs, de veure com podien trencar el model d'immersió lingüística a Catalunya i el model d'escola catalana, com que no se n'han sortit, perquè un altre dels elements importants en tot això és que la comunitat educativa catalana és una comunitat educativa forta, és una comunitat educativa cohesionada i és una comunitat educativa que té les coses molt clares, perquè treballa per principis, és a dir, amb aquest escenari de retallades ideològiques de Convergència i de Junts pel Sí a Catalunya que ens plantejava la Jèssica, hem garantit el model educatiu català gràcies als docents, gràcies a les persones que treballen a l'escola pública, gràcies a tot el personal educatiu, i això jo entenc que és un gran tresor. Com que no han aconseguit carregar-se el model d'escola catalana, ara s'han inventat això de l'adoctrinament. Ara ja, bueno, en la seva inventiva, s'inventen aquesta gran mentida que és l'adoctrinament. I avui mateix, que em feien una entrevista, em preguntava: ¿Usted piensa que hay adoctrinamiento en Cataluña, en las escuelas? I jo li vaig dir, sí. Les escoles de l'Opus, finançades amb diner públic, fan adoctrinament. I aquest adoctrinament està
permès pel Partit Popular i està permès per Junts pel Sí a Catalunya. I amb aquestes escoles hem d'acabar amb el finançament públic, aquestes escoles que utilitzen la segregació per sexes, però també la segregació socioeconòmica per dividir i per fracturar el nostre país. I amb aquest adoctrinament és amb l'adoctrinament que nosaltres hem d'acabar. I aquestes escoles a Catalunya, per exemple, són 16 escoles que s'emporten cada any als pressupostos de la Generalitat 30 milions d'euros. Imagineu-vos, amb això podríem fer gairebé cada any 10 escoles públiques a Catalunya. Amb això podríem incrementar els recursos humans, és a dir, el professorat i el personal educatiu a l'escola pública d'una forma bastant contundent només amb una legislatura. Amb això podríem acabar amb aquests 1.000 barracons que tenim a Catalunya només en 4 anys. Només amb el finançament de 16 escoles elitistes catalanes que fan adoctrinament religiós en el nostre país. I que es dona la situació a Hospitalet, per exemple, que en el mateix barri hi ha una escola de luxe elitista de l'Opus que cobra diner públic i dos carrers més enllà l'escola Paco Candel que està en barracons, que és la pública. I aquesta segregació és una segregació per sexes, però és també, i ho és més encara, una segregació socioeconòmica per l'origen socioeconòmic de les famílies. I amb això hem d'acabar. I hem de dir també amb molta contundència que totes aquestes denúncies d'adoctrinament que s'estan fent els últims dies a Catalunya són denúncies induïdes pel Partit Popular i per Ciudadanos, perquè ja en sabem la història, perquè això mateix és el que van fer amb la normalització lingüística, perquè van ser unes quantes famílies que es van inventar això de que volien doncs, que els seus fills tinguessin més hores d'escolarització en llengua castellana i després van descobrir que el 80% de les primeres famílies que van denunciar eren famílies amb afiliació política a Ciudadanos i al Partit Popular. I això jo crec que és una cosa que hem de dir, perquè són forces polítiques, Ciudadanos i el Partit Popular, que viuen de la confrontació, que s'alimenten de la confrontació. Deia també la Jèssica del feixisme que està imperant pels nostres carrers, però és que està imperant perquè el Partit Popular i Ciudadanos l'alimenten. Perquè és com allò que tu vas a un parc i un dia tires 4 molles de pa i hi ha 4 coloms, a l'endemà hi ha 8, a l'endemà hi ha 16, a l'endemà hi ha 25. Això és el que està fent el Partit Popular i Ciudadanos de forma irresponsable, perquè això ho acabarem pagant i això, per desgràcia, si no aconseguim eliminar-ho, ho acabarem amb una fractura social que jo estic convençut que no arribarà en el nostre país. I per contra, són incapaços de portar cap proposta en els anys que jo porto, que són pocs, perquè portem un any i poc al Congrés dels Diputats, és que Ciudadanos, quan ha portat un tema educatiu al Congrés, sempre ha sigut un tema lingüístic. Mai han parlat de la precarietat del professorat, que som el col·lectiu més precari d'Europa. Els professors i les professores de l'escola a l'estat espanyol és un dels col·lectius més precaris que tenim a tota la Unió Europea. Mai han parlat de l'escola inclusiva, mai han parlat com aconseguim que en un mateix espai puguin conviure alumnes que siguin diversos, amb tot tipus de diversitat. Mai han parlat dels problemes estructurals que els té l'escola pública a Catalunya i a Espanya, perquè no els interessa, perquè l'únic que els interessa és alimentar aquesta confrontació que estem veient. I a sobre tenen, bueno, no sé si dir la poca vergonya, la falta d'ètica, perquè clar, sabeu, jo ara estic també a la subcomissió del Congrés que volen fer un pacto d'estado d'educació, però quina credibilitat té el Partit Popular i Ciudadanos per fer un pacte d'estat sobre educació, si no són capaços de respectar els pactes que hem arribat, per exemple, a Catalunya. Si avui el model d'escola catalana i el model d'immersió lingüística a Catalunya té el suport del 80% de la població de Catalunya, si és un model d'un ampli consens social, d'un ampli consens polític i sobretot i més important d'un ampli consens pedagògic, jo sempre dic el mateix, pues què mal que adoctrina l'escola catalana, no? Si del mateix model educatiu han sortit el senyor Albert Rivera i jo mateix. Avui, fruit d'aquest adoctrinament de l'escola a Catalunya, el senyor Albert Rivera milita un partit com Ciudadanos i jo sóc diputat d'En Comú Podem.
I més encara, imagineu-vos que malament que ens han adoctrinat, que jo quan vaig acabar la meva etapa d'escolarització vaig decidir estudiar filologia espanyola. Perquè m'agrada la llengua espanyola, perquè m'agrada la literatura i perquè no tinc odi cap a Espanya, per molt que ens vulguin, que ens vulguin fer veure, perquè el que ha aconseguit el model d'immersió lingüística és que quan sortim de les nostres escoles estimem la llengua catalana i estimem la llengua espanyola, que ens la sentim com part de la cultura del nostre entorn, i aquest jo crec que és una de les grans riqueses que tenim al nostre país, i jo acabo també. I sobretot m'agradaria acabar també amb un missatge d'esperança, perquè és veritat que estem vivint uns moments polítics complicats, uns moments socials, de convivència social molt complicats a Catalunya, però estic convençut que no podran amb els valors que representa aquesta escola catalana. Estic convençut que gràcies a la fortalesa de la comunitat educativa de Catalunya, que està sempre dempeus, defensant la dignitat i defensant els drets, la igualtat d'oportunitats i la cohesió social, i contra això és molt difícil lluitar, perquè poden aconseguir enredar 3 o 4 durant 4 dies, 5 dies, 8 dies o 10 dies, però que vingui qui vulgui a qualsevol pati de qualsevol escola de Catalunya i veuran com no hi ha cap problema lingüístic, com no hi ha cap problema de convivència lingüística, que els problemes de convivència lingüística se'ls inventen, que si venen a qualsevol pati de qualsevol escola, la gent, els alumnes conviuen amb total normalitat, independentment de la llengua que vulguin parlar o que parlin a casa. I que per jo poder tenir la llibertat en el futur de triar si parlo en castellà o parlo en català, he de tenir les garanties de la formació en les dues llengües. I aquestes garanties només me la dona un model amb immersió lingüística i un model de cohesió social com és el model de l'escola catalana. Gràcies. Ara obrir la participació, preguntes o comentaris. Sí. Aviam, tots aquests problemes que s'ha sortit aquí, tal com estem, cada dia els tenen més forts. Perquè ens hem de situar a on estem. A veure si m'explico. Estem en una Espanya, una i gran, estem en un franquisme actualitzats. Estem amb un franquisme actualitzat. Les autonomies no és més. És que ara, el 155, m'ha fet avui una mica el cap. Les autonomies no és més que és una administració descentralitzada del govern central. La prova és que quan et surts una mica de la normativa del govern central, et foten el 155. S'ha demostrat. Clar, doncs, tota aquesta problemàtica que heu parlat i del PP i dels ciutadans, doncs clar, si ells estan en el poder, estan al govern, no en sortirem. No em vull allargar. La sortida és fotre'ls fora, fotre'ls sortir. Com ho farem? Com es pot fer? Es pot fer, crec jo, amb una moció de censura per fer. Rebaixant plantejaments si cal, però val la pena fer una moció de censura i fotre'ls fora, i a partir d'aquí és com podrem parlar una mica ja de canviar la història. Perquè si no així, estan a la guerra, ens fotran cada vegada més amb la cultura catalana, la que sigui, i la valenciana, ens fotran cada vegada més, i és que ara estan forts, s'està veient. Parlant de l'escola, no sé si el pare no vol bé. Si voler separar els nens de les nenes, o els nens per la seva llengua, un català, castellà, això és horrorós, però això ho faran cada vegada més si estan ells al poder. El qui paga mana diuen, no, en català com diem. Doncs vull dir això, no? Diguem, si no anem per aquí, te fotos fora al poder, ho tenim fotut, tot això que vam dir pot ser bones intencions, declaracions de bones intencions, bona voluntat, algo es fa, clar que sí, però la base, el mal, és que estem en una administració descentralitzada del govern central. No, les autonomies actuals són aquestes, i això potser no ho hem vist, però ara amb el 155 s'ha vist, no? S'ha sortit, hi ha tota la tallada i més.
I si convé, es posa les tanques. Tenim un quart d'hora, o sigui que si, si les intervencions poden ser breus, estaria bé si podem participar. Mira, ahí n'hi ha. Tenia, per una banda, donar-vos les gràcies per venir i per donar una mica més d'informació sobre, sobre tot el tema. Per altra banda, un consell per futurs, de que si diem que no esteu fent acte de campanya, sobretot, jo hi tenia noms de partits, estic totalment amb vosaltres, però més que res perquè... Per exemple, jo he vingut per buscar una mica d'esperança, de pensar en nivell educatiu, perquè estic sincerament fins als nassos de informació, de que sembla que tot estigui parat, que ja no us importi res més que això, que les banderes, que vinguin als balcons, de què es parla i tal. I llavors, una mica com per poder tenir una mica d'esperança de parlem del model educatiu i seguir una mica la guia d'això, volia ser una mica... si tenia alguna proposta a nivell de medi ambient a les escoles, perquè he vist que hi ha moltes escoles a Barcelona que tenen horts i penso que és un tema molt interessant d'educar, que afecta a tot, ens afecta a tot. Bueno, una mica sempre pensem que perquè els nens i les nenes quan es fan grans pensin en el medi ambient que ens envolta, quines propostes tenim a nivell educatiu des d'aquests petits. Jo també volia fer una breu intervenció. Jo dues preguntes curtes. En el que cal, doncs, dic, estic d'acord. No cal, això és bueno per sentar, no? Els mestres denunciats, quin suport tindran? Perquè, esclar, això ja se sent parlar d'autocensura, perquè això fa por. Vull dir, és evident que el cos docent és un cos quasi donat, que té les coses clares i tal. Però vaja, les estan donant, eh? I això... des del punt de vista polític s'hauria de veure quin suport tenen, no? I una altra pregunta, no és possible el trencament del concert? Perquè corre una brama de que no es pot trencar el concert amb els alumnes, perquè si no hi ha un compromís d'uns quants anys i si no s'hauria de pagar no sé què, però bé, si no pot ser, no pot ser, però si no, doncs ja està. Sí, jo molt curt, el caliu de la reflexió que feia aquest senyor, que és que el tema, el 155, ha situat molt bé la problemàtica de la plurinacionalitat de l'Estat. I clar, el que estem patint, clar, la primera reflexió que fas amb el 155 és que les comunitats autònomes són les antigues províncies. A més, per anar més enllà políticament, la representació del Senat en realitat és una representació de les províncies. I aquí són la força majoritària a Espanya. En termes de Senat és el PP. Llavors, la sortida només pot ser plurinacional, tot el que heu dit, i especialment el que ha dit el Mena, la sortida, no, i sobretot en la relació de dir nosaltres estem en un país que té dues llengües, és un país nacional, és Catalunya, que té dues llengües. I això no va en detriment precisament de res, al contrari, enriqueix la naturalesa d'aquest país que és Catalunya. I la política que es fa des de la dreta, ja no parlo de Ciutadans, que per mi és l'invent anticatalà per excel·lència, una altra cosa és que la vida té les contradiccions que té i avui dia doncs, té una sortida política que acompanya el PP, que la problemàtica és de plurinacionalitat. Quan diuen, a vegades en comentaris de companys d'esmorzar per entendre'ns, quan parlen de comunitat autònoma jo no em sento identificat com català, i la meva família podria ser, la meva és mixta, català-castellana, però andalusa catalana, però podria ser la mateixa identificació que estaves explicant tu, però no podia ser, és la mateixa identificació. I per tant, per aquí estem en una plurinacionalitat que políticament no està abordada, i el Senat és un exemple més. Els senyors socialistes, tot i que no cal partit, l'aire de partits, els senyors socialistes semblaven que el tema de la plurinacionalitat anirien més lluny. Ja no parlo del PSC, que ha anat enrere. No parli del PSC, deixa'm un altre. Sí. Enrere, per situar-se en el que seran les properes eleccions del 21, en la candidatura que porten, les condicions que porten d'aquesta candidatura, i això a on va? Bueno, jo com la Carlota, 40 anys de docent, ara ja jubilat, i en primer lloc volia agrair la gent d'aquí del districte per haver donat aquest acte, perquè ens fa falta trobar-nos, ens fa falta parlar d'aquestes coses, com a part d'aquesta cura que deia la Jèssica. I també agraeixo sobretot a ella, la Jèssica i en Joan, que ens tenen aquí amb nosaltres, perquè
són, com a mi, per mi, són les nostres veus al Parlament català i al Parlament espanyol. Jo les úniques estones que tinc en què em sento una miqueta bé, em sento reconfortat, és quan veig, no en directe, però veig els vídeos que ens posen de les seves intervencions. Això em dona, bueno, una alegria impressionant. Malgrat la gran tristesa que sento en aquests moments, després de 40 anys, que hem estat, com deia en Joan, la gent doncs, que vam començar això, els anys, jo vaig començar a l'any 73, el mestre, vull dir, que hem estat durant 40 anys intentant portar a la pràctica un model educatiu respectuós, amb el pensament dels altres, que fomentés l'esperit crític, un seguit de coses que ens ha costat molt de temps, coeducatiu, bueno, la Carlota abans de fer la descripció perfecta, i que penso que ho havíem assolit bastant bé, que ho havíem assolit, i que ara tota una feina de 40 anys, en 4 dies, veig que està perillant, que està tontollant, i que s'ho poden carregar en 4 dies, després potser costarà 40 anys més de refer-ho. Malgrat tot, sóc optimista perquè veig que hi ha gent que va intentant posar seny i va intentant lluitar per aquests principis que volem defensar. I amb això acabo. Fixeu-vos que la Jessica ha estat parlant de la manca de recursos per a l'educació pública del nostre país. En Joan parlava del model educatiu del nostre país. Si estiguéssim parlant fa potser 8 anys enrere, doncs diem, no, recursos, el que falta són els recursos d'allà. Clar, jo en aquest moment, poso endavant la defensa d'un model que hem defensat durant tot aquest temps que està en perill, i en segon lloc el tema de recursos, evidentment, però que en aquest moment passa per davant aquesta consolidació d'un model educatiu que ha sigut vàlid aquí a Catalunya. Jo també m'he sentit molt identificat perquè també sóc fill de pares castellanoparlants. De fet, en el meu cas, no sé, potser és encara més bèstia, perquè jo anava a 5è de GB al Col·legi Nacional Madrid, ojo, del Turó de la Peira, i jo ho feia tot en castellà, feia religió, cantava el Padre Nuestro, ojo, al Col·legi Públic. M'adoctrinaven, allà sí que m'adoctrinaven. I en el pas a 6è de GB, al segon cicle, la meva mare em va dir, mira, que m'han dit que l'any vinent ho faràs tot en català. Es tallava el cap, vull dir, pensava, estan bojos. I clar, i bueno, primer, no sé, estava una mica reticent en aprendre una llengua que no em serviria de res, perquè jo parlava tot en castellà, havia començat a aprendre anglès. I clar, després, un cop vaig començar, vaig dir, hòstia, que guai, hòstia, i ara amb qui parlo? No teníem ningú amb català fora de l'aula. Fins que vaig arribar a l'institut, 3 anys més tard, no vaig poder començar a parlar en català, i després a la universitat, i evidentment, gràcies al model de la immersió lingüística, jo, el català és la meva llengua també, és a dir, si no, pues, jo estaria, pertanyia a una comunitat, no ens enganyem, socioeconòmicament de segon ordre, tindria l'estatus que tingui, però si hi hagués segregació, no ens enganyem, gràcies a això, aquesta, hi ha més cohesió, tampoc no ens enganyem, no? Perquè la cohesió també això ve de la classe social a la que un o pertany o cultural, però evidentment hi ha moltíssima més cohesió social de la que hi hauria si no hi hagués hagut immersió lingüística. O sigui, jo estic absolutament convençut. I quan vaig per les Espanyes i em parlen d'històries d'aquestes, penso, a veure, perdona, o sigui, qui és profe a Catalunya? Si vols, tens algun dubte, jo t'explico, però no em vingueu amb hòsties. O sigui que potser cal també sortir a fora i parlar de la professionalitat i de que aquest és un sistema que funciona i que defensem. Jo no diria el 90%, jo diria que de la gent el 90% i escaig. És a dir, que ara hi ha un parell de partits que per qüestions, diguem, de tacticisme polític volen aprofitar i treure rèdit, jo crec que no hi ha un 20% de famílies en contra del model, és a dir, de veritat, no sé. És la meva sensació, ja no porto 40, però porto 23 anys donant classe, ja porto uns quants. Jo crec que el model, vaja, òbviament, però crec que ha de ser paral·lel, jo no vull posar-ho primer, segon, jo vull posar-ho en paral·lel. Sí, sí, defensem el model i aprofitem en certa manera, no, defensem el model, però que el model sigui més just i parlem de recursos.
totalment. No, no. Una cosa curta. Vull dir que aquest model s'ha implementat i s'ha defensat precisament fruit del convenciment de dues comunitats. La comunitat migrant que estava aquí i la comunitat d'origen que vam començar, i jo ja soc gran, els meus fills a les escoles del CPEC, que es parlava català, que es va lluitar per passar a escola pública, i vull dir que ha estat una confluència d'entendre com volíem que fos aquesta educació, no? I penso que això és important. Igual Carlota podries contestar allò que havien... Començo jo, doncs? Vinga. Bé. Sí, mira, molt agraïda que hagis fet aquesta pregunta. Sí, perquè la meva intervenció no ha tingut temps d'explicar-ho tot, saps? I vull dir, llavors així... mira, hi ha una cosa molt important que tu has dit. A veure, tu demanaves quines propostes a nivell educatiu hi havia. Hi ha una proposta essencial que tenim l'Ajuntament de Barcelona a tot arreu, i és una proposta de potenciar i recolzar la innovació educativa. És a dir, la innovació educativa la considerem com un fet essencial perquè realment l'educació progressi, no sigui la típica educació memorística i tal de sempre. L'educació, a més, ha de canviar segons estan canviant els temps, segons està canviant la societat. I llavors, en aquest aspecte, ja s'ha potenciat una associació d'escoles que són les xarxes per a l'educació. Llavors hi ha les xarxes per a l'educació en les quals totes les diferents escoles doncs, tenen una relació entre elles per barris, per districte i després finalment per tot Barcelona. I aquí concretament al nostre districte hi ha una xarxa al Poble Nou que funciona molt bé, que es diu AEX, Aprenem en Xarxa, i després també a nivell de districte, doncs d'això. Què facilita això? Això facilita que les escoles puguin relacionar-se i puguin relacionar experiències, puguin relacionar aspectes innovadors, puguin relacionar-se si una, per exemple, doncs fa un projecte o pugui extendre a les altres i s'hi puguin sumar, puguin relacionar-se entre una escola i una altra i evitar doncs, que hi hagi guetos, diguem-ne, d'escoles, no? Que una sigui molt bona i les altres doncs, no... És a dir, la idea de l'Ajuntament de Barcelona és que ara encara no és de tothom, estem començant, ja dic, el Poble Nou això ho té molt avançat, però la idea seria que a finals del 2019 tot Barcelona estigués constituïda en la xarxa Aprenem en Xarxa. Llavors, això és molt important. Dintre d'aquest projecte, doncs hi ha un aspecte, es valora com a molt important, tot el tema doncs, de l'ecologia, dels horts urbans, etc. Concretament en el barri, dir-te que hi ha diverses escoles que tenen un hort en l'escola i que treballen els horts en aquestes. Vull dir, jo vaig anar a veure l'altre dia una escola que em va entusiasmar perquè tenen un hort immens i que els nanos es van tornant, doncs ara va els de primer, saps? Els de primer de primària, segon, tercer, parlo de primària. Però és que a més en el barri també tenim un institut que també tenen un hort en el propi institut i que el treballen. És a dir, que estan ja realment començant a treballar aquest tema. I efectivament, per tant, és un valor que s'està donant a l'alumnat, s'està donant, primer de tot al professorat, no? I després a l'alumnat, lligant-ho també amb un tema de comerç just, amb un tema de cooperatives de consum, amb un tema de reciclatge, amb tot això. És a dir, que tot això són experiències molt interessants i tallers que s'estan fent a les escoles, etc. Després us volia dir, ja per acabar, que també en el districte tenim una altra experiència molt interessant en aquests moments, i és, tenim la sort, mira, que des de que el CCCB, el Centre de Cultura Contemporània, ha fet una, és a dir, està fent en aquests moments una exposició que se'n diu Estació Ciutat, i l'ha fet, el fan el propi CCCB, però ha proposat com una aplicació, diguem-ne que és una branca que surt d'aquesta exposició, aquí al barri, aquí al Poble Nou, passant-se a Trullars, doncs tenim allà una exposició que ha derivat d'això,
i en el qual d'alguna manera s'està potenciant l'ecologia i com es pot canviar els canvis ecològics, com la ciutat inclús anar experimentant quins són els problemes ecològics que es poden tenir, etc. I això s'està extenent a totes les escoles perquè hi vagin i perquè ho estudiïn i perquè experimentin i perquè ho vegin. Les escoles estan passant per allà fent tallers en això. I finalment, una altra cosa molt interessant que també s'està fent a tot Barcelona és que les escoles participen a el que en diu el Congrés de la Ciència. El Congrés de la Ciència també és molt xulo, és molt maco, perquè són, cada any toca un tema determinat i els nanos a les escoles experimenten ells i arriben a conclusions científiques d'ells a partir d'una hipòtesi, comprovació de la hipòtesi, resultat, llavors després es fan una presentació pública pel mes de maig, una presentació pública de tot el treball que han fet durant el curs. Una mica perquè veieu que això són coses que realment l'Ajuntament pensem que un dels aspectes molt importants és també treballar la qualitat de l'educació i de l'ensenyament. I el tema aquest de la qualitat, doncs... Sí. Puc contestar-li a Lluís? Sí. No, que per mi defensar el model passa per dotar-lo de recursos. Per tant, els que ara diuen que defensen tant el model són els que l'han estat retallant i per això per a mi era una cosa com complementària. Després el que comentava el company sobre la moció de censura, què més ens agradaria que el PSOE, i mira que l'hem apretat, estigués disposat a fer una moció de censura. El que passa és que tenim un PSOE que en campanya, quan Pedro Sánchez va aparèixer com si fora, no? Que ja semblava que l'estaven posant al nivell del Che Guevara, fora el defensor de la plurinacionalitat i fora el defensor, no? del respecte a les cultures i tot això, i de repent estem veient que o ha mentit molt o de repent ha passat a manar en el partit Susana Díaz. No? Sembla que qui va perdre sembla que al final ha guanyat, perquè són els que estan marcant la línia. I perquè comentàveu dels concerts, quan s'acaben i tot això, normalment els concerts es fan per 4, 5 o 6 anys. En principi els que tenen ara, l'altre, just abans de que dissolguessin el Parlament, havia demanat quan s'acabaven i encara no, al final me vaig quedar sense la resposta, vaig preguntar específicament per les 7 escoles de l'Opus, però en principi 18-19 era quan venien a acabar i la idea és no renovar-los perquè no es poden cancel·lar. Jo m'he quedat. I el que us he preguntat dels mestres denunciats. Sí, ah, sí, això, sí, però repartim. Sí, jo diverses coses, perquè parlava el company, no, jo comparteixo que l'objectiu segurament hauria de ser fer fora el PP, perquè PP no és només enemic de Catalunya, és enemic de la democràcia. I el problema que tenim avui és un problema concretament de democràcia, tal com deia el cartell de l'acte, però és que també hem de tenir una mirada global. És que avui el que està en perill també són les sobiranies amenaçades per aquesta Unió Europea que està al servei dels grans poders econòmics i mercantils i no al servei del poble, que és a qui hauria d'obeir, no? I ho veiem només en una cosa tan gràfica com és l'elecció dels càrrecs de la Unió Europea. No els triem, anem a votar cada 5 anys al Parlament Europeu, que no té cap competència, que l'únic que fa és fer resolucions que els estats les poden complir o no, però en canvi els que manen de debò, que són el Fondo Monetari Internacional, que són el Banco Central Europeu, que són el Consejo d'Europa, aquestes institucions són triades a les fosques, en un despatx, no se sap per qui, per les elites, pel poder, i clar, explicar això de vegades és complicat, i explicar això jo crec que és un element fonamental. També és veritat que les coses estan canviant. I jo també us ho dic, que quan vaig al Congrés dels Diputats agraeixo enormement a la gent que des de fora de Catalunya defensa la sobirania del nostre país, que som cada vegada més. Quan jo veig la gent de Podemos, la gent d'Izquierda Unida, la gent d'En Marea, la gent de totes aquestes organitzacions que de debò es creuen una Espanya plurinacional, que de debò es creuen que Espanya és el país més plurilingüístic, més pluricultural i més plurinacional d'Europa, és d'agrair, perquè en els seus territoris és difícil també de vegades d'explicar. I a la legislatura passada, per exemple, hi havia poc més d'un milió i escaig de vots amb diputats que representaven un milió de vots que defensaven aquest model d'estat, i avui som més de 7 milions de vots. Per tant, piano piano, com diuen, però anem transformant també elements que semblava que estaven tan tancats, i
I és veritat que el que està passant en els últims temps segurament evidencia també la debilitat que té aquest règim, perquè no sé si us en recordeu, el dia que van haver de fer, que van haver de treure el Borbón a fer les seves declaracions, és que és veritat, quan tu jugues als escacs, el rei és l'últim moviment que queda. Quan el PP va haver de treure el rei és perquè les coses estaven molt magres, no? I aquí doncs, és on s'evidencia com un sistema que havia controlat tot, que ho havia controlat tot, la gent el comencem a posar en qüestió. I aquesta a mi em sembla que és una molt bona notícia. Després deia la companya, clar, és veritat que no fem un acte de campanya, però és veritat que quan parlem del que està passant és molt difícil no posar noms a qui són els responsables, no? I segurament avui no hem tingut temps, però també estaria molt bé explicar i valorar què és el que està passant amb el sistema universitari o amb el sistema de la formació professional, que també són eines d'igualtat d'oportunitats i de cohesió social en el nostre país, perquè jo també poso el mateix exemple. El meu pare ha treballat tota la vida com a obrer del metall. La meva mare, quan va arribar a Catalunya, va treballar al tèxtil, a Sabadell, que era el Manchester de Catalunya. Quan el tèxtil va entrar en crisi, doncs va treballar als serveis de la neteja. I jo vaig poder estudiar a la universitat pública perquè hi havia un sistema de beques i perquè les taxes universitàries no eren tan escandaloses com són ara. Avui jo no podria, amb els recursos econòmics de la meva família, no podria pagar una taxa, no tindria dret a una beca, per tant no tindria un dret tan essencial i tan bàsic i tan universal com és el dret a l'educació. Per tant, el que està en risc també és el dret a l'educació en aquest sistema que tenim. Sobre els mestres denunciats, no sé si heu escoltat també el que ha passat aquesta setmana, ahir o abans d'ahir, a Gavà. Bueno, hi havia una escola de Gavà que tenia un projecte que parlava de drets humans i una de les unitats, diguéssim, del projecte era parlar dels presos de consciència, i el propi claustre ha decidit eliminar-ho de les activitats. Clar, és que el PP i Ciudadanos juguen a instaurar la por. I els que ens hem dedicat a la docència sabem que si jo un dia arribo a l'aula a parlar de drets humans, no és perquè aquell dia m'he aixecat del llit i he pensat pues bo, vull hablar de drets humans, és perquè tinc un mandat legislatiu, que són la Llei d'Educació de Catalunya, i fins i tot la LOMCE, que és una llei retrògrada, centralista i pensada per asfixiar a la comunitat educativa, però és una llei que diu que hem de parlar de drets humans a les aules. Fins i tot la LOMCE. I ara sembla que tot això està en qüestió. Per tant, jo crec que aquests mestres, tinc l'esperança de que no tindrà gaire recorregut judicial, perquè és un disbarat, i per sort això no és l'Audiència Nacional ni el Tribunal Constitucional, que són institucions purament polititzades i controlades pel Partit Popular, i evidentment doncs, han de tenir tot el servei jurídic a l'abast. Sobre les escoles sexistes o dels concerts, l'última vegada, perquè estava jo encara al Parlament, es van renovar els concerts a les escoles de l'Opus al 2014, és a dir, en plena crisi econòmica, Convergència va decidir renovar els concerts a les escoles de l'Opus. És veritat que si les desconcertem, probablement haurem d'indemnitzar-les i segurament no interessa. Però hi ha altres mecanismes, perquè també es poden desconcertar si incompleixen els mandats de la Llei d'Educació de Catalunya i els estan incomplint. El problema és que Convergència i a Junts pel Sí no li interessa que la inspecció vagi a aquestes aules per veure si es compleixen elements democràtics com és la coeducació, com és les garanties d'igualtat d'oportunitats i una cosa tan bàsica que l'altre dia sortia també una enquesta de l'Organització de Consumidors i Usuaris, i és que 9 de cada 10 famílies que tenen els seus fills o filles a escoles concertades no saben que les quotes són voluntàries. I això ho hauríem d'explicar. Perquè si una família es nega a pagar una quota d'una escola concertada, no el poden fer fora aquell alumne de l'aula. I està passant. Deixa'm que digui una cosa. Sobre això vam aprovar una moció al Parlament, diria que encara era 2016, que n'hi havia l'obligació d'informar a les famílies per escrit en un paper, posaron la web de l'escola i a més posaron la web del Departament d'Ensenyament que les quotes precisament eren voluntàries. No s'ha fet. Clar. I només per això tindríem motius d'incompliment del concert educatiu per poder desconcertar determinades escoles. El problema és el de sempre, no hi ha voluntat. Saben que al darrere de moltes d'aquestes escoles hi ha
un negoci econòmic i religiós, i al darrere està el Vaticano, que qualsevol se mete com ell, i massa hora que el papa és medio comunista, no? Per tant, el problema és aquest. I acabo, plantejava també el company que la sortida era la plurinacionalitat. Jo diria molt més encara que la sortida ha de ser democràtica. Si l'única sortida que demanem és una sortida democràtica, que és com s'haurien de resoldre les coses en una societat purament normalitzada. I avui segurament hauríem d'estar construint l'Europa dels pobles i no l'Europa d'uns estats que l'únic que fan és servir d'instrument als mercats per asfixiar els drets del conjunt de les classes treballadores. Pues ya están fuera de un moment. Vas a marxar? No ho veieu, eh? Pausa publicitària. Que la Montse... Una de les coses que s'ha fet a les escoles i als instituts del barri és donar suport als refugiats. Bé, dins d'això, doncs aquí hi haurà el dia 28 d'aquest mes, dimarts, en aquest mateix local, un acte que està organitzat conjuntament per la CONFA, amb el suport de les associacions de veïns en l'entorn, i també per benvinguts refugiats. Consistirà, com fa que ha fet un vídeo, on recollim quatre experiències de migració, bueno, de refugi, que és un familiar d'un exilat de la guerra, un sirià, una persona per qüestions de gènere, bueno, d'orientació sexual, i un altre africà. S'ha fet aquest vídeo i llavors vindrà una persona i explicarà en viu la seva experiència. I després el Jaume Buch de Refugiats Benvinguts explicarà el projecte que porta a terme i que es tracta de lligar persones que estan disposades a oferir una habitació en lloguer social i persones que necessiten aquesta habitació en lloguer social. Mitjançant doncs, la intervenció de vincles, que en diuen ells que són una figura que ajuda a l'encaix i que ajuda també a la integració d'aquests nois, normalment són nois, en tot l'entorn social en el que estarà. Per tant, esteu totes i tots convidats i feu córrer. Una coseta només, ja per acabar. Ja de veritat, ja acabem. O sigui, recordar que és això, que això no estava concebut com un acte preelectoral, perquè quan vam organitzar no hi havia convocatòria electoral. Però mentre s'ha hagut aquest procés, doncs la Jessica s'ha convertit en el número 3 de la llista catalana. Ada i Jaume Barberà tancaran la llista i Barcelona en Comú, a diferència de fa dos anys, estarà dintre de Catalunya en Comú perquè fa dos anys no va estar, acaba d'arribar a l'Ajuntament i va donar com una mica de vertigen ficar-se a una altra campanya. És a dir que, bueno, res, pues allà estarem en totes les batalles. No, ha sigut superpolar. Ho has explicat d'una manera molt diplomàtica.